Jo sí que he viscut a Magener, és un barri molt cohesionat i, i molt bonic, o sigui, el recomano a tothom, malgrat totes aquestes coses que s'han anat dient. Nosaltres votarem a favor de la moció, pensem que les esmenes d'Esquerra Republicana li aporten un cert rigor, però un cert rigor que abans pensem que li mancava. El que passa és que sí que volem fer una petita reflexió, que és que aquesta moció ens sembla que barreja coses molt diferents i segurament constata, no sabem per què, no sabem si realment ha fallat, no sabem si no, no ha fallat i per tant eh, estem errant, és que els mecanismes d'ofici, de relació, veïns, ajuntament, administració, eh, no, no han funcionat i és una cosa que ens preocupa perquè entenem que l'administració no és una qüestió de cop d'emoció, evidentment nosaltres som eines útils a l'administració, hem de tenir les nostres orelles i tots els nostres sentits posats en la, en la ciutat, Uh, però aquests mecanismes han de funcionar perquè l'administració té l'obligació de ser justa, igualitària i guardar una certa distància en totes les problemàtiques i, per tant, tenir una certa perspectiva per poder actuar en funció doncs, de, de les diverses prioritats. Jo crec que ha quedat de manifest que el que el, el barri de Magener té problemes estructurals, els seus veïns tenen per descomptat tot el dret de participar en aquest ple i en tots els òrgans de decisió que, que es disposin, no només a queixar-se, sinó també a organitzar-se per, per posar-hi fil a l'agulla i per descomptat ens sumem Uh, en la necessitat urgent doncs, que coneguin els possibles riscos de salut que, que la torre pugui, pugui fer. Uh, no, no afegeixo res més, simplement doncs, que votarem a favor i que esperem doncs, que tots els acords que aquí avui sota signem i, i decidim es puguin portar a terme el més aviat possible. Gràcies.